Un home mor i l'altre resulta ferit en un accident de trànsit en la Nacional 332. Gandia assisteix la setmana que ve a la Fira Internacional de Turisme. Atenció a les persones que tinguin previst renovar-se en breu el DNI. Un home moria ahir i un altre resultava ferit en col·lidir tres cotxes en el terme d'Oliva, a l'altura d'Oliva Nova Golf. Els fets es produïen sobre les 14-15 hores en un accident en el qual resultaven implicats diversos cotxes en la carretera nacional 332 en terme municipal d'Oliva. Després de rebre l'avís, el CICU mobilitzava una unitat del SAMU, un helicòpter medicalitzat i una unitat de suport vital bàsic. L'equip mèdic del SAMU realitzava la reanimació cardiopulmonar avançada i altres tècniques d'estabilització a un home de 33 anys, però no va haver-hi resposta i moria en el lloc. Els serveis mèdics també assistien a un altre home de 66 anys per policontusions. Posteriorment, era traslladat a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia en ambulància de suport vital bàsic. Gandia assisteix la setmana que ve a la Fira Internacional de Turisme, una cita a la qual acudeix amb grans aspiracions després d'una temporada estival excepcional. Cinc termes resumeixen la proposta de Gandia com a destinació turística en esta edició de Fitur: innovació, tradició, sostenibilitat, patrimoni i platja. Sense dubte, la proposta més innovadora passa per la presentació de Gandia en el Metaverso, amb el que es converteix en la segona platja de la Comunitat Valenciana després de Benidorm a prendre este camí. També es posarà en valor la Cova del Parpalló amb el lliurament d'una rèplica d'una plaqueta de fa 20.000 anys o taronges amb adhesius d'un codi QR perquè els visitants coneguen la proposta turística de Gandia i la seva platja, com ha indicat el delegat de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell. El metaverso és el gran espai de futur, és aquest espai en el qual hi ha adolescents que se passen més temps allí que en l'espai real, jo ho dic per experiència. Diuen que hi ha que estar en aquests espais de futur. Gandia serà la segon platja després de Benidorm, la segon platja d'Espanya, en tindre, existir i créixer en aquest espai virtual. O sea, no vos desvele més informació i coneixerem allí també de primera mà com i de quina manera i què ens podem trobar en breu en aquest espai. Una mostra gastronòmica en fideuà, la presentació de Gandia com a ciutat de festivals musicals, com ara el Pirata Rock o el Mediterrània Festival, el corredor verd entre Beniopa i el Grau, així com els nous serveis d'oci i producte turístic que s'habilitaran en aquest espai del port de Gandia, complementaran en contingut l'oferta de la ciutat ducal a Madrid. Aquest sender verd que unirà Beniopa i el Grau, i és alguna cosa més que la recuperació del llit del barranc, sinó és la comunicació. Estem obsessionats en trencar la barrera física Gandia-Platja. La comissaria de la Policia Nacional incrementarà a Gandia el servei que presta en l'expedició del document nacional d'identitat, en el passaport i en els tràmits vinculats amb estrangeria. Així ho ha confirmat en Telesafor el subinspector Guillermo Martos, que ha explicat que a partir d'esta mateixa setmana ja es podrà demanar cita prèvia per a poder realitzar este tipus de burocràcia els dissabtes al matí, en horari de 9 a 14 hores. Es tracta d'una novetat que ha donat a conèixer Martos en el programa Amb tota seguretat, un espai informatiu que compta amb la col·laboració de la Policia Nacional i en el qual s'ha donat mostres de l'interès per atendre a la ciutadania davant els problemes que s'estan produint per falta d'hores de cita. De fet, a l'octubre de l'any 2020, encara amb la pandèmia sanitària vigent, ja es va establir un primer pla de xoc per ampliar la franja d'atenció a la ciutadania i es va passar aleshores a obrir l'oficina de gestió de DNI a les vesprades. Los horarios de apertura de estos servicios son de 9 a 14 horas de lunes a viernes y de 16 a 18 horas de lunes a viernes, con la novedad que a partir de esta semana, los sábados también va a estar abierto de 9 a 14 horas. Para poder hacer uso de estos servicios es imprescindible obtener cita previa. La cita previa, la forma de obtenerla es a través de la web citapreviadni.es o a través del teléfono 060. El teléfono 060 hay operadoras que lo van a cobrar como una llamada local.
Les associacions de comerciants de Gandia han realitzat aquest matí el sorteig de la campanya de Nadal, en la qual s'han entregat fins a 8.000 euros de premis. Com sabran, el sorteig es realitza entre totes les paperetes que han sigut emplenades durant aquest Nadal per persones que han anat a comprar algun dels comerços adherits. En concret, l'Associació del Centre Històric ha entregat tres premis de 500 euros que han recaigut en bitllets sellats en Ambra Llibres, la Farmàcia del Passeig i Òptica Terrassó. Dos premis de 1.000 euros que han sigut per a Marisa Siscar, que realitzava la seva compra en Lui Lua, i Mari Carmen Sánchez, que comprava en Antoni Gomar i que així rebia la trucada del president del Centre Històric per anunciar-li que havia sigut una de les afortunades. Te ha tocado 1.000 euros de nada para gastar aquí en el comercio de la ciudad. Me han tocado a mí. A ti te han tocado 1.000 euros, Mari Carmen. No me estás gastando una broma, ¿verdad? Si fuese una broma sería más barata. Esta es de 1.000 euros. Te has sido agraciada y ha sido un boleto que rellenaste en Antoni Gomar. Sí. Sí, pues. Sí. Ahora ya te doy datos y ya no suena tan a broma, ¿no? Es cierto. Ay, la leche, la vida me ha tocado nada. Ja no lo diràs més veces, Mari Carmen. L'anècdota ha vingut amb el premi gros de 2.000 euros atorgat pel Centre Històric, ja que per un problema s'ha hagut d'anul·lar la primera papeleta estreta al no estar sellejada. Finalment, el premi ha sigut per a Rafa Castelló, que emplenava la seva papeleta en la cafeteria Gaudí. Igualment s'ha realitzat el sorteig de les papeletes sellejades en comerços de les associacions de la Plaça Elíptica i Roig de Corella. Anem amb una cita important, la del Porrà de Beniopa, que se celebra este cap de setmana del 13 al 15 de gener i que recupera la normalitat després de la pandèmia sanitària. Mercat, mostra d'associacions, crema de la foguera, tribut musical a Héroes del Silencio o l'espectacle itinerant de foc Excelsior Focum centren la proposta per a la jornada del dissabte. La festa de Sant Antoni no seria el que és avui sense la implicació i la participació del gran teixit associatiu de Beniopa. Les associacions van ser les primeres que van apostar pel Porrat, muntant les seues paradetes en la mostra d'associacions, que enguany arriba a la seva 16a edició. I és que les entitats de Beniopa sempre han sigut l'ànima mater d'este Porrat. La jornada del diumenge s'iniciarà amb l'eixida del quilòmetre vertical, desfilada de cavalleries i benedicció d'animals, així com l'espectacle El Museu Encantat, entre altres qüestions. Els espectacles que hem programat en un any, com som el Barranc de Roc, apostem per la música en directe al costat de les associacions i començarem ja el divendres en un grup que es diu Estarongers, un grup de versions de pop rock dels 80-90, tant espanyol com música anglesa. El dissabte tindrem el grup Level Band, que també farà versions en espanyol en aquest cas. Per l'esprat tindrem un tardeo en dos DJs, en Laura i Javi i David Hood. Poden consultar tota la programació d'activitats del Porrà de Beniopa en la web radiogandia.net. Ja estan en marxa les obres del corredor verd de la UIR que connectarà la Margel de la Safor amb les dunes d'esta platja natural. Tot gràcies a un passeig amb un itinerari per a vianants que unirà la distància entre estos dos espais d'especial protecció. Un projecte amb una inversió de 600.000 euros de fons procedents de la Diputació de València i que busca renaturalitzar l'espai urbà del carrer Ribera Baixa. D'aquesta manera, Gandia guanyarà 24 metres lineals i es recupera una zona de pineda perquè la puga gaudir la ciutadania. A això, a més, se suma el rescat d'una antiga séquia que, en el cas de fortes pluges, servirà a més per a evacuar l'aigua cap a la mar. Una actuació que fa uns dies visitaven la regidora de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo, i el director general de Medi Natural, Daniel Muñoz. 6.000 euros de multa per entregar una cigarreta a un menor de 17 anys. Tot va ocórrer en Oliva quan dos agents de la policia local varen veure com un jove donava una cigarreta a altres, s'aproparen i en comprovar que era menor varen formalitzar una sanció. L'advocat d'aquest jove sancionat, Felipe Serra, mostra la seva indignació pel que considera una actuació policial nefasta, una sanció desmesurada i estudia arribar a instàncies judicials superiors. L'advocat espera la resolució al recurs d'alçada ja presentat i si
com tot fa pensar, segueixen desfavorable al seu client, presentarà contenciós administratiu. Considera desmesurada la sanció de 6.000 euros, segons l'article de la llei aplicada. És més, treballarà per a que el jutge la catalogue d'inconstitucional. I respecte a la reacció dels dos agents de la policia local, l'advocat considera que el fet que el jove que donava la cigarreta fora d'origen argelí i el que la rebia d'origen romà, això va provocar que els policies es fixaren en ells. Per la seva banda, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, defensa que els agents complien la normativa i afegís que situacions semblants s'han produït en altres ocasions en la ciutat. En concret, en els primers 8 mesos del 2022 s'han comptabilitzat 25 casos, dos dels quals en el mes d'agost. El club atletisme Safortéica va guanyar amb els dos equips, el femení i el masculí, el campionat provincial absolut de clubs en pista coberta celebrat este cap de setmana passat en la pista Toni Herreros de Gandia. El pòdium masculí i el femení el van completar en segona posició el València Club d'Atletisme i en tercera posició el Club Atletisme de Torrent, fent estos també doblets. El campionat formava part de la temporada d'hivern, però es va haver de celebrar a l'aire lliure al seguir en obres en remodelació el pavelló cobert del Lluís Puig de València. Era la primera vegada en este campionat que els dos equips del Safortéica pujaven al més alt del pòdium de forma conjunta. Sí que havien aconseguit guanyar els xics, de fet, era esta la quarta vegada consecutiva que ho feien, però les xiques encara no havien aconseguit pujar a lo més alt. Sí que havien pujat alguna vegada a la segona o a la tercera plaça. Va ser, a més, la primera vegada en la història que tant els xics com les xiques guanyaven en un provincial absolut al conjunt valencià del València Club Atletisme. Cal destacar dos marques que són autèntics rècords absolut del club. Una, la de Laura Castillo, atleta recient incorporada procedent del Sille, que va córrer els 200 metres llisos en 24-64, aconseguint superar un rècord de 1997, i l'altra, la del relleu femení del 4x400, que va finalitzar amb 4-01-91. Així pues, doblet històric per a un club atletisme Safortéica que comença de la millor forma possible el 2023.